Bon dia, lletraferits, què dieu de bo? Avui vinc amb material d'aquest que us encisa, que us entusiasma, perquè l'altre dia érem a classe del màster de professorat, a la meva universitat, una classe en línia, 120 estudiants, i 120, 150, 100 i escaig, no cal tampoc dir el nombre exacte, però resulta que un alumne, de cop i volta, quan la classe s'estava fent en català, va dir que no entenia el català i llavors el professor va continuar en castellà. És broma, no va passar això! No va passar això, senyors, no va passar això, sinó que va passar el contrari. Es va girar la truita, va ser un fet gairebé miraculós, no m'ho estic inventant, hi ha més testimonis, no era això en aquella classe i no vaig ser jo tampoc la persona que ho va fer, que una persona va dir que no entenia el castellà. Una persona parlant en català va dir que no entenia el castellà i llavors el professor, que havia començat en castellà, va canviar de llengua, va continuar la classe en català. És a dir, el que normalment passa al revés, moltes persones que ja sigui veritat o sigui mentida, diuen que no entenen el català, tot i que s'han apuntat a una assignatura que ja s'explicava al pla d'estudis que seria en català, i alguns professors que o no tenen consciència lingüística, o no tenen caràcter, o simplement volen evitar qualsevol mena de problema, professors pusil·lànimes, per dir-ho d'una manera fina, doncs canvien de llengua. Aquí va passar el mateix, però era una assignatura que teòricament s'havia fet en català i per tant es va fer complir el pla d'estudis gràcies a un alumne que no sabem si va dir la veritat o no, jo crec que sí que la va dir, perquè hi ha casos de persones que saben el català però que no saben el castellà. I ara, doncs, podem fer una mica de reflexions sobre aquest tema. De fet, vaig fer una piulada a Twitter, va tenir força repercussió, més de 5.000 m'agrada, molts retuits, i també ho vaig comentar a l'Instagram, i la història aquella la van veure més de 10.000 persones. Per tant, sí que és un fet que sorprèn i és normal, perquè tenim interioritzat que qualsevol catalanoparlant és bilingüe, i certament és així. Tanmateix, també s'ha de tenir clar, si no es té una visió totalment hispanocèntrica, que també hi ha altres llengües al món, i per tant, que hi ha catalanoparlants que són bilingües d'altres llengües, a l'Alguer amb l'italià o amb el sard, a la Catalunya Nord amb el francès i, sobretot, la major part de catalanoparlants són bilingües amb el castellà. Això és una mica l'escenari que tenim. És a dir, la gent que comentava que m'havia inventat o que això era impossible no en sap un borrall de llengua catalana i pot haver perfectament una persona que vingui de la Catalunya Nord o que sigui filla d'un matrimoni entre un catalanoparlant i una persona d'una altra nacionalitat que no sigui l'espanyola. Llavors, això passa, això existeix, i hi ha catalanoparlants que saben el català, normalment saben també una altra llengua, gairebé sempre, però que no saben el castellà. Això existeix i això és bo que existeixi i que continuï passant. En conseqüència, el que va passar no és cap fet miraculós ni cap film que jo m'hagi inventat amb el finançament de Puigdemont. Puigdemont és l'artífex del duo. No és res d'això, senyors. El que va passar pot ser perfectament real, ja us ho dic jo, que de fet no és real. A mi també em va sorprendre perquè no sol ser gens habitual. I encara que sembli paradoxal, les mateixes persones que defensen el respecte a un castellanoparlant que s'apunta a una universitat o on sigui, no, a un curset del que sigui, sense saber el català, que és la llengua del curset, del curs, de la universitat, de la conferència, del que sigui, doncs les mateixes persones que defensen el dret d'un sol individu de canviar la llengua pròpia d'una terra, d'un país, com és la catalana, els països catalans, anaven en contra del fet que un catalanoparlant no entengués el castellà i que es canviés per respecte, en aquest cas sí, perquè el lloc és els països catalans, és Catalunya, al català. Per extensió, hem de deduir que, segons la llengua que parlis, tens més drets o en tens menys. Si un catalanoparlant demana que es canviï l'idioma de la classe, un catalanoparlant que no entén el castellà, si ho demana, no té dret a fer-ho. A Catalunya, al lloc d'on és pròpia la llengua. En canvi, si ve un castellà de fora i ho fa, i fa el mateix però a la inversa, aquesta persona té tot el dret del món, encara que es trobi en un territori on la parla pròpia, on la llengua no és la seua. I a més, encara que el pla d'estudis especifiqui que la llengua de la classe, de la conferència, això es pot extrapolar a molts àmbits, és el català. Per tant, tot això ens hauria de fer pensar molt i entendre, si més no, en quin context sociolingüístic estem i quines hostilitats hi ha al nostre voltant. I en segon lloc, lletraferits, vull fer una altra reflexió que està totalment relacionada, totalment lligada amb el tema que acabem de tractar, que és els catalanoparlants som bilingües. Som bilingües en un 99,999, jo diria que tots els catalanoparlants són bilingües. Malgrat tot, això no ha de produir que la nostra llengua sempre sigui secundària, que la nostra llengua, quan vas al metge,
no es pugui fer servir, quan vas a un jutjat no es pugui fer servir, quan vas a comprar un bitllet a Renfe no es pugui fer servir, i per aquesta raó hem de tenir ben clar que sempre tenim el dret de parlar en la nostra llengua als Països Catalans en català, perquè legalment ho podem fer sense cap mena de problema i també des d'un punt de vista ecolingüístic. No tenim el dret ecolingüístic de voler preservar la nostra llengua i de fer-ho, i de, per tant, vetllar per la riquesa lingüística de tot el món. I com podem fer prevaldre aquest dret si altra persona a la qual ens hem adreçat en català s'adreça a nosaltres en castellà, per exemple, a l'administració pública a Catalunya? Podem fer veure que no entenem el castellà. No, és que no entenc el castellà, m'ho pots dir en català? I ja està, estàs en tot el teu dret i no hi ha cap mena de problema per fer això. Ens costa perquè ens han matxacat molt des de l'altra banda i sembla una opció molt radical. De fet, és la més radical que hi ha, no? Si hi ha gent que ja li sembla radical i això és propi d'una persona que està totalment manipulada, us han posat des de l'educació totes aquestes cabòries dins del vostre cap, teniu la testa inflada amb mals pensaments que us ha injectat Puigdemont des d'Europa. Doncs res, això es pot fer, no hi ha cap mena de problema i molts cops té un resultat positiu. Jo un cop ho he fet sense voler, perquè jo entenc molt millor el català que el castellà en molts casos, i amb la mascareta i tot plegat, doncs quan em vaig anar a posar el vaccí hi havia allí un noi que parlava en castellà, un castellà una mica tancat, amb la mascareta, no? Jo m'hi havia tractat en català, lògicament, però ell em responia en castellà i de debò que entre la màscara i tot no entenia gaire cosa i deia, ho pots repetir, a més hi havia música, és a dir, no ho entenia, i era veritat. I m'ho va repetir en català i vaig entendre la primera, que potser si em parlava en la meva llengua materna, en la meva llengua inicial, m'ajudaria i faria que la comunicació fos més fluida. A més, una llengua que ell dominava perfectament però que no feia servir perquè no es té gaire clar el concepte de qui fa un servei aquí. Ras i curt, lletra ferits, el missatge d'avui és que continueu parlant sempre en català i si no ho fèieu, comenceu a parlar sempre en català. És un hàbit que no costa gaire, és un hàbit que va a favor de la diversitat lingüística mundial, és un hàbit que pot fer preservar i farà preservar la llengua catalana. Per tant, us ho recomano moltíssim. I en determinats contextos de cara a l'administració pública, per exemple, o quan vas a un restaurant, quan sigui, deixa d'entendre el castellà i entendre només el català. Deixa d'entendre voluntàriament el castellà. I ningú t'ha de demanar explicacions. Ningú t'ha de dir, ai, com és que no saps castellà? Oi que a tu quan et parlen en castellà o quan algú et diu pots parlar en castellà, és que no sé gaire català, no... Oi que tu no li demanes explicacions? Doncs al revés, tampoc n'haurien de demanar si és que el tema dels drets lingüístics s'apliquen a tothom. Sobretot, de cara a l'administració pública, teniu el dret de parlar en català i que us atenguin en català. No només parlar vosaltres, sinó que l'altra persona també faci servir la vostra llengua. I al món privat, si la compra que feu és important, o encara que no sigui important, si demaneu això, la majoria de persones canviaran en un 3 i no res de llengua, perquè la gent vol clients. Si no és una persona radical castellana, el que volen són clients i que els clients quedin satisfets amb el servei. I part del servei és també el tracte lingüístic. Salut, salut i salut, lletra ferits, molta força al canut i fins la pròxima. A reveure.